Les Balears són la comunitat autònoma on més ha baixat l'atur interanual, quasi el doble que la mitjana estatal. El mes d'agost s'ha tancat en 62.382 persones desocupades, un 0,42% més que el juliol. Però si es compara la xifra en l'agost de 2013, el balanç és d'una disminució de l'atur en 7.118 persones, un 10% menys que l'agost de 2013. Les xifres d'afiliació a la Seguretat Social també són positives. Més de 481.000 persones consten com a afiliats, un 0,12% més que el juliol i un 3,6% més que l'agost de l'any passat. El conseller d'Economia assegura que es nota una recuperació de les afiliacions perdudes des que va començar la crisi econòmica. Si hablamos de afiliaciones que llevamos más de un año, son 16 meses creando puestos de trabajo, que es cierto que todavía nos queda mucho trabajo con respecto al año 2008, pero bueno, hemos recuperado casi un 10% de los afiliados, de las afiliaciones de las personas que perdieron su puesto de trabajo en el año 2008. Els empresaris valoren positivament aquestes xifres i diuen que encara es crearia més ocupació si s'augmentés la bonificació en les contractacions de fixos discontinus. S'han augmentat els fixos amb un 25% i els temporals amb un 6%, i d'aquesta manera aquest tant per cent potser aconseguirien que pujassin. Els sindicats critiquen, però, que molta d'aquesta ocupació és precària. Una gran contractació de caire temporal, en aquest cas més d'un 90% és temporal. Fins que aquesta recuperació no sigui percebuda per als treballadors i les treballadores, per a nosaltres no existirà tal recuperació. A nivell nacional, l'atur ha baixat en més de 270.000 persones a la xifra interanual, un 5,7% menys que l'agost de l'any passat, i respecte al juliol ha pujat un 0,18%.